I a continuació té la paraula el coordinador general del Moviment d'Esquerres de Catalunya, el senyor Josep Serra. Bon vespre a tothom. Estic content d'estar aquí amb tots vosaltres i que el Moviment d'Esquerres de Catalunya, a qui represento, formi part d'aquesta coalició amb Junts i Demòcrates per a les eleccions generals del 2023. Això és una barca on remem junts en la mateixa direcció i ens calen rems a dreta i esquerra. Per això hi som. Hi som per les mateixes raons que el 2015, quan ens varen presentar la coalició de Junts pel Sí. Tornem a compartir amb Junts i Demòcrates aquest projecte transversal d'aconseguir la llibertat del nostre país. Permeteu-me que comenci amb una cita del president Companys. Als anys 30, el president Companys, en la seva investidura com a president, deia: «Totes les causes justes del món tenen els seus defensors. En canvi, Catalunya només ens té a nosaltres». Aturem-nos en la primera part de la cita. Efectivament, la causa de la justícia social per a tots els homes, la causa de la llibertat efectiva i real per a tots els homes, són causes justes i trobarem a molts lluitadors arreu del món i també a nosaltres mateixos al darrere. I nosaltres no som els primers que defensem els drets i les llibertats de tots. El PSOE és capaç de trepitjar la democràcia per tal d'aturar el moviment democràtic català. Espionatge massiu, manipulació de la llei i la justícia, presó i exili, difamacions i guerra bruta. No ens poden donar lliçons de res. Ara ens diuen que ve el papus i que està en perill la democràcia, però ja sabem que són ells mateixos els qui l'han putinejada. Ja n'hi ha prou de que ens vulguin fer veure que deroguen el delicte de sedició com una concessió al diàleg, quan és una exigència del Consell d'Europa que s'hauria produït en qualsevol cas. A canvi, endureixen el Codi Penal amb el delicte de desordres públics agreujats per impedir un altre 1 d'octubre, segons afirmen. Limiten els drets de manifestació i les llibertats públiques. Quins grans progressistes! Ells i els qui han pactat amb ells aquesta limitació. Aturem-nos a la segona part de la cita. Com deia Companys, la causa de la llibertat i de la justícia del nostre poble només la sostenim nosaltres, els catalans. Si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. L'hem de defensar en tots els escenaris possibles, amb la mobilització ciutadana als carrers, com hem fet, amb la desobediència civil no violenta i també al si de les diferents institucions. No podem abstenir-nos ni votar nul o en blanc. Estem aquí per no defallir i continuar el que vàrem començar el 2015 i el 2017 i el que vàrem fer els nostres avantpassats en situacions molt més dures, després de guerres i destrucció del país. La nostra desmobilització és la seva victòria i l'endemà de les eleccions diran que el conflicte català ja s'ha acabat. No és cert que totes les formacions independentistes facin el mateix. No se'ns pot posar a tots el mateix sac. Només cal contraposar el que diuen i el que fan la Míriam i el Rufián a les Corts de Madrid. La Míriam, ni investidura ni pressupostos a canvi de res. I si parlem de pressupostos, podem tornar a entonar amb força el ja n'hi ha prou. És conegut que el dèficit fiscal de Catalunya amb l'Estat és del 8% en promís des del 1986. Les darreres dades publicades pel govern assenyalen un dèficit de més de 20.000 milions d'euros per l'any 2019. Pel que fa a infraestructures, la inversió de l'Estat a Catalunya en el mateix període no arriba en promís al 12%, quan el pes de la població és del 17% i el del PIB del 20%. Això afecta el futur del país en termes de productivitat. Nosaltres fem política perquè creiem fermament que el bé comú s'ha de gestionar amb l'objectiu inalienable, indefugible, de millorar el benestar de les persones. Per tant,
Volem disposar dels recursos que generem com a país per tal de poder atendre el benestar de tothom, el bé comú i especialment els més desafavorits de la nostra societat. No volem que ningú quedi al marge. Volem que totes les fragilitats siguin ateses i cuidades, tant dels que hem nascut aquí com dels que han vingut per trobar-hi l'oportunitat d'un futur millor per ells i els seus fills. A Catalunya hi ha més pobres que habitants té alguna comunitat autònoma. Això mateix va etzibar un president tan poc sospitós d'independentista com en Montilla. Només amb la independència podrem fer realitat l'anhel de justícia social. Finalment, deixeu-me que expliqui una anècdota sobre la llengua ocorreguda aquí a Terrassa. Corrien els anys de la transició, cap al 78, probablement. I en un míting, aquí a Terrassa, a l'Esfèric, ple de gom a gom, en Joan Reventós comença el seu Parlament en català. Es senten algunes veus que diuen «En castellano, que no se entiende». En Joan Reventós continua «Fa 40 anys que jo no puc parlar català en públic, així que ara continuaré parlant en català». Res ens ha estat fàcil i res ens és fàcil quan un estat no accepta la diferència entre els pobles que el composen i exerceix la força per assimilar-nos des de fa 300 anys. Però els que érem al míting vam aprendre que aquesta és l'actitud que ha de guiar la nostra praxis política. Com deia Churchill, un polític es converteix en un estadista quan comença a pensar en les futures generacions i no en les properes eleccions. Nosaltres avui també som els continuadors d'aquest llegat d'en Reventós i de la Marta Mata, impulsora de la immersió lingüística a l'escola. El PSOE i el PSC del 155, incorporant gent de Ciutadans, no hi tenen res a veure. Ja n'hi ha prou d'aquest engany. Ara ja sabem que Espanya mai no ha demanat que el català fos oficial a la Unió Europea i que no cal reformar-ne els tractats perquè ho sigui. El Zapatero i el Sánchez només enganyen a qui es vol deixar enganyar. I com a conclusió de tot el que he dit, ens presentem plegats perquè pensem en la importància d'assolir la unitat estratègica de les forces independentistes. Així ens podrem confrontar d'una manera eficaç a l'unionisme. L'objectiu és assolir una solució política del conflicte basada en l'amnistia i el respecte del dret a l'autodeterminació que el poble català va exercir l'1 d'octubre del 2017. No donarem estabilitat política a cap govern espanyol que no s'hi comprometi. Visca Catalunya lliure!